Aquí estic fent rimes des de l'ampit, és igual el que puguin dir. Aquí ho faig una altra vegada més, xaval, mira. L'estrès no m'afecta, aquí ho faig una altra vegada més i el meu rap s'està esparcint. Aquí ho faig una vegada més, estic corrent el que bup, perquè no tinc el bup. Aquí estem començant de zero, una altra vegada. Aquí estem de nou desplegant les ales. Aquí estic fent-ho bé emparellats. Aquí estic fent-ho simple, ho faig un altre cop, ho vaig fer perquè no sabia que era impossible. Aquí estem portant la rima, aquí estem en aquest viatge salvatge, aquí estem, tan sols sóc un turista en aquesta existència, ho estic fent bé des d'ahir, jo triomfaré com Pepsi, aquí ho estic fent un cop més. Jo esparciré aquesta merda per la zona, sonarà per tota l'habitació, jo, aquí segueixo una improvisació, sí. Mira, la base està sonant, rapint-se i cantant, jo tinc el mando, aquí ho faig un altre cop perquè tinc el control, man. Sí, ho faig maco, ho faig elegant. Sí, al barri saben que sóc MC, saben que no sóc no. Jo no estic deprimit com un emo, jo me la passo feliç, a pesar de la ignorància i de la miseria que veig en el dia a dia, segueixo sent feliç, sí. Aquí estem, rapejant, demostrant que podem fer-ho brillant i gran, encara que no tinguem brillants ni collars, jo porto el rap estel·lar espectacular, ho faig. Soc com un raig de llum, jo, soc com un llamp de llum entre la tormenta. Aquí ho fem, raspem lo perfecte, la perfecció, passem a l'acció. Jo sóc com els germans Wright, inventant el vol. Aquí estic fent-ho sol, aquí estic sense necessitar alcohol. Jo ho faig, encara que per Cap d'Any em vaig veure una botella de ginebra. Aquí estic, sonaré fins i tot a Ginebra. Som les estrelles d'aquesta puta merda. Jo porto la porqueria. Una vegada més, ha vingut la Emi, l'he anat a veure, ha vingut d'Holanda, em va enviar un missatge. Jo l'aprecio bastant, aquí estem tirant endavant, la improvisació més gran de l'univers, man. Sí, i podria improvisar una hora si volguessis, però no en tinc ganes ara, així que tallaré la impro ara.